Ay, pues es que hayamos llegado aquí a ti con el rival. Pues no sé, la verdad. Ostras. Bueno, mira, yo me he preparado una presentación. Está muy caro. Y está buscando el fuego. Yo os voy a hacer la presentación y ya, si por algo que hago con ella, doncs ja, vosaltres qui és que l'hagueu vingut a... Parlarem de relacions que hi ha entre la màgia, la matemàtica i l'educació. Tu no saps de màgia, si no... Jo és mag, no. Ahir sí, tu no. Jo no. Bé, molt bé. Pues no sé, jo explico el meu, i si voleu, pues jo què sé. Mireu, els volcans. Els volcans són una cosa graciosa, no? Ja si teniu... És que mireu, us ho explico una mica bé, d'acord? A veure si em deixa aquí... Passem de diapositiva... Una mica més... Ostres, tu... Passem manual... La Terra! La Terra, la geosfera, això potser us agrada. Bueno, té moltes parts, té l'escorça, el mantell, super... Bueno, té moltes parts, no? Aleshores, en concret passa que hi ha les roques, unes roques així denses, potents, no? Que estan allà com encara per l'escorça i degut a la temperatura, a la pressió, tot el que, en fi, de fet, bueno, el que acaba passant és que es fonen aquestes pedres, no? Es converteixen en magma. I el magma és una cosa que està allà movent per sota la superfície, preparant-se per sortir, encara no sap per on sortirà. I, bueno, hi ha un moment que troba el seu lloc i es fica a la cambra magmàtica, no? Es posa a la cambra magmàtica i està preparat per sortir a la superfície. Hi ha molts tipus de magma, no? Però, bueno, està ja preparat per sortir a la superfície. Quan està allà, encara no sap quina és la bona manera de sortir, no? Són continguts densos, això del magma, i ha de trobar una bona manera de sortir a la superfície. Aleshores, el que acaben buscant són aquestes... un camí que sigui com el camí més òptim, el camí més fàcil, un punt inestable, no? Pel que sigui fàcil sortir, pel que sigui còmode sortir. I aleshores, comença a sortir per la xamanella i acaba explotant, no? L'erupció. Un moment espectacular en què el magma deixa de ser magma, es converteix en lava, no? I és una explosió espectacular que a tothom li agrada veure. Que tothom sap que ja estan passant moltes coses, però tampoc no els pots veure del tot, no? Perquè s'obre de partícules, de pluges de cendres, de núvols, de gasos... És difícil saber bé què està passant allà, no? I un cop passa tot això... Endavant. Doncs un cop passa tot això, ja s'acaba l'erupció volcànica i la lava es deposita i podríem dir que realment canvia l'orografia, no? Estem davant d'un nou terreny, d'un espai completament diferent, però on ja ha sortit tot aquest contingut que hi havia a l'interior. Aleshores, bueno, això són els volcans. Espero que us hagi agradat. M'ha passat que abans vist que m'estava passejant per aquí i m'he trobat amb el Sergio i el Sergio m'ha dit, sí, jo també vaig fer una presentació i m'ha dit, sí, surt allà com una espècie de volcà i jo, però un volcà de veritat, si és de volcanòleg, però ara veig que no. Aleshores ja he afegit també la seva diapositiva perquè la tingueu. I, bueno, ja està aquí. Aleshores, és aquesta. Aleshores, si mireu allà, jo havia fet també un enllaç, que és jaf.cat/taulamagma, en el qual, si voleu entrar, doncs... Jo us anava a dir que em podíeu fer preguntes a mi, però si voleu els podeu fer preguntes a ells, i tenim aquí un representant del poble, que és tant de poble de marge, però no de... No? Mitjana, potser sí que soc jo. I jo li he dit les preguntes que voldria fer a la taula rodona. Ens avançarem amb algunes i mentre vosaltres voleu fer preguntes curioses o com portar-ho a l'aula o com més particulars de... Si
quan jo no jo dintre d'una aula en condicions normals, com ho podria fer amb la màgia? Jo ja no dic tu res. Tot i així no és per dir-ho, perquè amb la Anna, l'Anna Cepeda, potser no la coneixeu, ha fet el vídeo, el primer, i ara l'Anna també ha portat la màgia a l'aula, i els que han expert, els altres més, coneixeu el Jesús de Ponte, el de Paló i el Ferran Omar. I el Xif, quins consells portaríeu? De magisteri i de secundària per portar la màgia, per què la màgia a l'aula? Bueno, això, em sentiu? Sí, sí, és que jo estic tant allò, allà, pom, petit, pom, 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 no, jo dic que la màgia de sempre té un component atractiu que agrada tant a petits com a grans. I aleshores és una bonica manera de crear un feeling amb l'alumnat que aleshores sembla que no, però et facilita moltes vegades la feina. Explico només una anècdota, però jo a la meva escola sempre feia màgia alguna actuació de l'escola o així, infantil, feia una actuació de màgia i aleshores els alumnes anaven pujant i arribaven a l'ESO, que havien de tenir el primer d'ESO, i com que des de sempre sabien que era el professor que feia màgia, ja arribaven i ja hi havia una connexió diferent. No vol dir que no tingués problemes, però hi havia ja una connexió diferent. I llavors, perquè això ja m'obria una mica les portes. Jo us ho recomano perquè és molt fàcil, no cal ser mag. Amb tot el que estem aprenent aquí, amb molts petits detalls i coses, moltes vegades gastem molt temps, més temps, en fer les programacions de les situacions d'aprenentatge i tot, que no m'aprendre un joc de màgia. Bueno, jo crec que sí, el que estem fent aquí ara sí que té molt a veure amb el que ha dit el Pol, no? Tenim, no? No deixa de ser un recurs matemàtic que funciona com un volcà, no? Està tot amagat allà, el contingut matemàtic, està l'efecte de la màgia, que és l'erupció, i després com canvia l'aprenentatge de l'alumnat a partir de quan has explicat tot això. Jo, per la meva experiència, crec que és un recurs a fer servir amb moderació. Vull dir, crec que és un recurs puntual, perquè si no corre el risc que al final et demanen efectes de màgia tota l'estona i es queden un puro divertimento, que jo crec que és un dels riscos que en parlarem que es pot córrer. És un recurs puntual, si es fa servir mitjanament bé és molt potent i jo us animo a que ho proveu. Presenteu-vos bé, és el que ha dit la ponència inicial, us prepareu bé un efecte, amb un guió, amb una cosa així que estigui xula, que sigui atractiva, i prepareu l'activitat a l'aula i proveu-ho. No cal ser tamarit, no? Creieu-ho. Qualsevol ho pot fer, sempre acord amb la vostra personalitat. I mireu a veure què passa, a veure algun cas com surt el magma i què és el que provoca. Proveu-ho, si no es proven les coses no. No funciona, evidentment. Yo también pienso que es puntual, lo mío es la papiroflexia, ¿vale? Y he dado pocas clases de matemáticas, pero una vez tal. Entonces, bueno, pues puntual. Y luego también, a mí me ha servido, siempre pensamos, esto le puede servir a los alumnos, a mí me ha servido a mí. Porque siempre, bueno, si no quería contar una anécdota que la voy a contar aquí, era segundo de bachillerato. Y entonces, bueno, pues era la clase de biología, ¿vale? Y entonces quería, pues, romper un poquito la histeria del segundo de bachillerato, que es también tensión extrema, como bien lo sabemos. Y entonces, pues, hice un juego que era, pues, adivinar, decía unos números, y entonces yo adivinaba lo que había en esa página del libro. Y entonces, pues, ¡ah! Y entonces, bueno, pues yo ahí tenía pues, gente, tenía una alumna, pues un poco especial, jugaba al rugby, no le daba mucho a la biología, tal y cual, y de pronto hago el juego y todos, ¡ah, es ella! Sí, claro, porque entonces esto tal,
lo había cogido directamente su pelo. Y digo, pero bueno, ¿qué mente la temática tiene esta chica? La descubrí. Entonces, a mí también me parece que estos recursos, a veces, hay algunos un poquito especiales, bueno, especiales, con una mentalidad distinta que los estudios, ¿no? Entonces, pues ahí a mí es importante eso. Sí, jo, igual que a tots vosaltres, crec que el recurs de la màgia és com un recurs com sorprenent, és com hi ha un efecte així com molt sorprenent, com molt motivacional alhora, i també de distensió, igual que és el riure. A vegades és un efecte que provoca de distensió, també de plegats de les classes. Però estic molt d'acord amb el que dius, que s'ha de fer servir de manera molt puntual. Perquè si no, és això, és contra, no, sempre molt més. I no anar-me més. Sí, jo haig de dir que també, i segurament alguns que ho apliquem a l'aula, ho he servit com a xantatge literal, vull dir. Això és una altra manera de fer servir la màgia a l'aula, i és, si em deixeu fer la classe, després us faig un efecte de màgia. I llavors això també fa aquestes complicitats amb l'alumnat, no? Jo crec que és un factor important també per a aquest tipus de recursos, no només la màgia, sinó segurament la música, el teatre, coses del tipus de les arts escèniques, introduir-les a l'aula, jo crec que és un repte interessant. És que ara m'ha recordat que, clar, com que en la primera intervenció no he fet referència als volcans, ara aquesta ho arreglo, perquè, clar, la màgia sí que a vegades també això, quan diuen de ser puntual, jo vaig aprendre d'un capellà que ho feia a les classes de religió, que es diu Xavier Rodríguez, i també el nom artístic és Reibach, amb J, que ell va posar les classes pel que després vaig aplicar amb jo, que és tenir el delegat de màgia. I el delegat de màgia, un cop a la setmana, per això que dèiem, per dosificar, per saber, un cop a la setmana podia aixecar la mà quan ell volgués, amb algunes condicions, no podia ser quan li anava a preguntar amb ell o a l'hora de l'acte del dictat, i llavors deia, hora de màgia. Jo parava de fer el que estigués fent i feia un joc de màgia normalment relacionat amb el tema que estava explicant. Això era un cop a la setmana, això era perquè jo me'ls duia, ja el portava preparat, llavors clar, hauria de fer 6 vegades perquè tenia 6 classes i aleshores doncs anava. Doncs això ja era una manera, sí que també haig de dir que en la meva especialitat de la llengua, doncs a vegades no era tan fàcil, llavors em feia algú que l'adaptava d'alguna manera perquè tingués, tenia algun aspecte matemàtic, perquè no sigui dit. Nosaltres ara tenim la jornada Magma i tenim bastants recursos, ho tindrem, però no els treia vosaltres, no els podem treure més. Com arribeu a fer aquest petit estatus? Jo no havia de parar, sí, bueno, per exemple, mira, hi ha un recurs molt fàcil, és un paperet que es diu paper de fumar, no, es deia, ara s'ha de dir paper d'arròs, perquè si no, doncs bueno, això, per Nadal, tots els alumnes sortien amb aquest efecte, que si em permets un moment, que és tan senzill, no, clar, jo crec que em senten, també és veritat, tan senzill com, que deies que era això, ja aprofito. El volcà. Els micros que funcionen com un tradicions. A Catalunya tenim les estrenes, l'Aguinaldo recita la poesia i els deia no, vosaltres feu això i passeu al plater. Però després, quan els hi expliques a fer
i feies que agafessin un foli perquè primer perquè veiessin que el tallessin, perquè va passar a la classe de plàstica, perquè el tallessin per la meitat sense tisores, després perquè el tallessin encara la meitat per la meitat, amb la qual cosa llavors ja podies introduir, a part de la psicomotricitat fina, les fraccions. Junteu ara 8 i passaves una hora per explicar això. I després, si el nivell és més gran, la física, perquè ja comences a parlar que el dit l'has de posar com un eix, no així clar, fa d'eix, i per què no cau el paperet? Perquè, com tots sabeu, el fregament augmenta amb la velocitat i llavors el paper, si li imprimeixo velocitat, no cau. I l'únic que porta és uns plecs aquí, que és un molinet de vent, eh? Se sent? Definitivament el departament ha de posar més recursos en general. Ho dic perquè si queda gravat... Un mac per cada CRP. Sí, un mac per cada CRP. Perquè transformi bitllets de 5 en bitllets de 100. No, parlava de no trobar recursos. Jo crec que a la ponència us he comentat alguns llibres. Ara, per sort, des de fa uns anys cap aquí, hi ha hagut una proliferació d'aquests tipus de recurs i s'hi poden trobar pràcticament per tot arreu. Si aneu a YouTube i poseu allà Matemàgia, ja trobareu un munt de coses, d'acord? Quan jo vaig començar els inicis, clar, no hi havia pràcticament res i per això vaig fer jo el blog, que vaig fer un recull de tot el que havia i ara per sort doncs podeu trobar per tot arreu pràcticament, ho he dit. Això sí, seleccioneu, és el que també faig referència al que us he comentat, no? No tots els efectes de màgia o de matemàgia són adients per portar una activitat a l'aula. Això és important, no perdre's l'objectiu. Vull dir, estem fent màgia, estem fent celebració, festa, però l'objectiu per mi ha de ser sempre ensenyar matemàtiques. Llavors, què vull ensenyar? Estadística? Doncs va bé, m'agafo aquest efecte i l'aprofito. Què vull ensenyar? Àlgebra, introducció a l'aritmètica? Doncs molt bé, agafo això i porto. O sigui, jo no, el meu consell, per portar a l'aula és no perdre mai aquest objectiu d'ensenyar matemàtiques i que l'alumnat aprèn, òbviament. Sí, y como lo mío es el origami, mucha gente me dice, no me han dicho, yo que soy muy mala, así tal cual, realmente para enseñar matemáticas, claro, no a nivel ya super, a nuestro nivel primario, nivel secundaria, no hace falta ser hábil, hace falta tener una serie de figuras sencillas y que sepas qué hacer con ellas. Porque eso sí tiene que estar muy bien estructurado. Tienes que saber lo que quieres hacer, o sea, tienes que tenerlo claro. Pero que no es difícil, ¿eh? Muchas veces decimos, no, aquí soy muy ganazas, ¿no? Cuando hablamos de una figura, yo les hablamos a veces todos. Doncs en el meu cas he utilitzat els materials que deia el Sergio, tant el llibre del Fernando Blasco, que és una meravella, com molts recursos per internet, la teva pàgina també. I els que heu estat en el taller, quan estàvem amb Jesús, també estàvem explicant que fem efectes químics, fem aparèixer nombres amb reaccions químiques, alguns d'ells. Llavors, la nostra cerca era com en reaccions químiques molt senzilles, en qüestions de pH o així, i llavors eren això. Hem fet la cerca per una altra banda, també. En quin moment vam convertir més que vosaltres? És a dir, agafar la confiança, tenir l'alumnat enganxat, cal molta experiència. Bé, molta experiència, jo no em considero una maga molt maga, sí, molt poquet. I el que sé, quan ho faig, veig que genera moltíssim. I a vegades ho faig a l'aula, però a vegades no ho faig a l'aula, a vegades ho he fet, no sé, ahir, per exemple, estava per l'institut i ho feia amb el personal de matèria o així, i ens hi causava com un efecte, com una sorpresa. I el que deia el Sergio de fer coses molt senzilles, i tenir-les molt apamades, crec que és bàsic.
fer, utilitzar els mínims recursos possibles, o sigui, recursos que sigui com molt senzill. I crec que jo utilitzo bastant aquest principi i em funciona molt bé. Hi ha coses molt més complicades que les practicaré 50 vegades a casa jo i com gaudiria la meva pràctica. Però crec que el més necessari és com fer coses molt petites, molt senzilles i que són molt efectives. I sobretot, saber-ho vendre. El guió en si és imprescindible, o sigui, tenir com un bon guió. No és una seqüència d'instruccions i ja està. Ahora que dices lo del guión, hay un libro de magia que es La magia del guión, que a mí me encanta, y realmente explica eso, ¿no? Muchas veces es un juego de magia, y en nuestro caso un juego de magia sencillo, tal y cual, lo esencial muchas veces es el guión, ¿no? Entonces ahí es muy importante gastar tiempo en la presentación. Sí, o sigui, integrar les accions, no?, amb el que és interessant. Jo vull explicar, tornem a la pregunta, com vam començar, ho dic perquè segurament és un cas particular, que és el meu, però és molt exemplificat, no? I és que jo vaig començar amb un curs de formació, que vaig tenir la sort d'estar amb en Josep Rey i amb Antonio Benell, i la tasca final del curs, de fet, era dels primers cursos de formació que jo feia, quan vaig entrar a la docència fa 18 o 20 anys, i ens demanaven fer una activitat per l'aula amb algun instrument quotidià, amb algun element quotidià. I jo, que sempre he tingut una vena una mica creativa, vaig dir, vull sortir una mica del típic, no?, de portar, doncs, no sé, un pot de llet, o la roda de la bicicleta, o coses d'aquest tipus que segurament ja feu servir, o no ho sé, si no ho feu. I llavors vaig buscar una altra cosa i vaig trobar que hi havia alguns efectes de màgia que tenien principis matemàtics i dic, ostres, aquí li puc treure punta i res, i vaig preparar alguna activitat d'aula que els hi vaig ensenyar i els hi va encantar. Jo ho vaig fer amb els meus alumnes, vaig provar l'activitat i vaig veure que funcionava molt bé. Jo no tenia ni idea de màgia, zero, no sabia res. Clar, com que sabeu, l'Anton i el Josep són molt apassionats, els hi va agradar molt, i em van convidar, sense tenir ni idea de màgia, a fer l'acte final de fer matemàtica, si no recordo malament, a la IEC, allà, no sé si heu vist la sala que hi ha a l'Institut d'Estudis Catalans, que és xulíssima, allà tot ple d'alumnat. Jo no havia fet mai una conferència així en públic i tal, i em vaig preparar, i ja podeu imaginar el fracàs absolut que va ocórrer. Vull dir, dels quatre efectes de màgia que havien presentat, dos no van funcionar, vull dir, una cosa. I allà és quan vaig dir, vale, si vull portar això, hauré de treballar-ho una mica millor. I llavors, em va agradar molt la màgia, això sí, em va ficar el cuc, i llavors em vaig formar com a mag. I llavors vaig anar el Gavi Paredes, que va anomenat abans de l'Iset, que també és mestre de l'Iset, i em vaig formar durant 5 o 6 anys en la màgia, i a partir d'aquí, clar, ara agafes altres tècniques. Però haig de dir que, tot i que em va fallar, jo seguia fent-ho servir a l'aula sense tenir ni idea de màgia. I tenia 4 o 5 efectes, alguns numèrics, amb cartes molt senzills, que funcionaven molt bé, i han funcionat molt bé per poder fer l'activitat. Vull dir, que no es necessita una gran professionalitat, tot i que correu el risc que us agradi, us ho dic en sèrio. Res més. I llavors el problema és que heu dedicat molt temps, perquè una altra cosa s'ha de dir. Per fer màgia ben feta s'ha de dedicar molt de temps. Moltes hores de pràctica. Moltes. No els espantis, home. Bé, estic dient per fer màgia a nivell... a nivell A, però ja dic, per fer l'aula, amb això que tenim aquí i amb el que presentarem, sense tenir pràcticament idea de zero on partia jo, us animo a que ho feu perquè triomfareu segur. Practiqueu que no falli, perquè et sents molt malament. És com si tingués una carica de tonti. Però bé. Ara perquè he dit això de procureu que no falli i que ja ho hem dit abans i ho hem dit, però l'altre dia deien en un lloc quan era que el Juan Tamarí està desitjant que algun lloc li falli, que alguns llocs dels que fa li fallin, per veure com se'n surt.
Vull dir que, clar, també depèn, oi? Tot serveix per aprendre. Això sempre hi passa, eh? I es pot convertir en un avantatge. I és que si traieu algun alumne, moltes vegades, i no només algun alumnat, sinó no sé què li passa quan hi ha un mar, que hi ha gent que vol que falli. I vol allà, diguem-ho malament, a botejar. I dius, a veure, si has pagat, perquè clar, l'aula no paga, però hi ha gent que paga per veure un espectacle màgic i surt i vol que falli el mar. Però vamos a ver, deixa-li el pobre, no? I amb l'alumnat passarà. A vegades trobeu aquí i algun, si traieu algun així, es talla amb la punyeteria i ves que ets el profe, no? Ara vull a veure si falla. I això va molt bé perquè ho pots agafar en el teu avantatge, no? En el teu avantatge. Per exemple, hi ha un efecte de màgia que jo faig, que li demano que pensi un número entre el 10 i el 20. Si diuen el 20, no funciona. Però clar, com que ho volen posar difícil, i el 20 és un número rodó, no diuen mai el 20, i va la conya. Si tu aprofites això, sempre diuen el 18, que és un número difícil, o el 17, o aquest tipus. Llavors, tu pots també agafar una mica el teu interès. I si l'altre està intentant que faci, al final te'n surts, també és com, ostres, no? Un reconeixement. Està bé. Jo crec que amb això que dius, crec que sempre tots volem pensar que som superintel·ligents, no? I és com, no, aquest no pot ser tan intel·ligent. El mat ha de ser com fallible, no? La gent és fallible, jo crec que va partir també això. De baix a baix. Però si es converteixen amb ells en mat, si després els dius que aprendran, si després els dius que aprendran i ho saben, també jo crec que això no te baixa, no? Una mica... Jo que ara diré un tòpic, no és ni de volcans ni de màgia, però diré un tòpic que ara hem fet el taller nosaltres amb la maga Giselle i ha dit de transmetre amb el cos, de fet, i ha acabat amb una frase molt interessant. Llavors jo li recordava també l'estigma que parlaven que Howard Thurston, que va ser un gran mag, sempre abans de sortir a escena anava repetint-se i ho sentia que estimo el públic que tinc davant, l'estimo, i que això ja crea simplement, realment sentint-ho. Nosaltres, si ens dediquem a aquesta professió, perquè l'estimem, perquè si no, em sembla que estaríem fent altres coses. I jo també us ho recomano, dir als vostres alumnes que els estimeu, perquè llavors moltes coses, també moltes portes, s'obren moltes vegades, perquè pots fer una cosa i llavors, quan això que vaig explicar l'altre dia, jo tenia una alumna que una vegada va venir la mare amb una reunió de pares i al final em ve a saludar i em diu, oi, tenia muchas ganas de conocerle. Diu, ¿por qué? Mi hijo está encantado con usted. Diu, ¿y eso qué le sustente? Bueno, tot i així, a vegades pot comportar algun problema portar la màgia a recent? Sí, sí. Ja dic, crec que el risc més gran que té és que es converteixi en puro divertimento i que no arribi on ha d'arribar, que és l'aprenentatge matemàtic. No? Per això dic que jo crec que s'ha de fer servir amb moderació. Llavors, en moments puntuals, per exemple, per introduir un tema i explicar el concepte i així respecte a la curiositat, o a vegades es pot fer servir com a aplicació d'algun concepte que s'ha ensenyat, no? Per exemple, recordo ara que tinc un efecte que té a veure amb els nombres complexos o vectors en el pla i està molt bé, no? Perquè expliques tota la part que és un concepte molt abstracte, no? Els vectors en el pla i els nombres complexos, però aplicat en un efecte de màgia, ostres, cobra una altra dimensió. Però sempre lligat amb l'activitat matemàtica i crec que el risc més gran és que es converteixi i que es quedi, més que es converteixi, no, que es quedi el truc de màgia en un divertimento i ja està. Hem de fer l'esforç de preparar bé l'activitat matemàtica, el recurs i que tingui aquesta continuïtat per ensenyar allò que volem ensenyar. Me parece importante el tiempo, o sea, tener claro que voy a dedicar 20 minutos.
grafitos, no podemos agregar grafitos, entonces hay como un marcado, lo del guión que nos usaban, es como un marcado, porque sí que el riesgo está ahí. Si recuerdo una vez, la jornalista que está en el projecte que nosaltres fèiem, recordo que estaven a les mans, però no perquè la classe només volguessin fer malla, sinó perquè és que era un risc bonic, però alhora que no es donava de les mans. O sigui, hi havia alumnes que a l'hora de pàquing es venien a buscar les seves profes amb els cartes a la mà i el cop començava a esmorzar. O sigui, o el passadís, o persones d'altres cursos que no estaven en una classe i volien venir, i era com, no, no, o sigui, un moment. Però eren discurs com també, això. Jo això també ho assimilo, potser no sé si em surto una mica del guió, però jo també ho assimilo una mica, això, no? Que portes una mica la manera de ser. Ara us deia això d'estimar. L'altre dia vaig estar a una tesi doctoral que es deia Risaliència, de portar el sentit de l'humor a l'escola. Classes. I jo em sentia molt identificat, perquè jo sempre quan es fa oratòria, sempre t'expliquen al principi que quan fas les classes, o així, la primera, has de fer la captatio benevolente, fer una cosa que cridi l'atenció, més o menys. Jo a les meves classes sempre començar al principi de curs la meva presentació, perquè hi havia una part anecdòtica graciosa, però sempre els hi deia, com que ja em coneixien, els hi deia, mireu, les meves classes alguns dies seran avorrides, però és que hi haurà dies que seran més avorrides. I a vegades, avorridíssimes. D'aquestes tres, què voleu? Ja sabeu tots què escollien, oi? Jo vull fer també una puntualització i és intentar, quan ho presenteu, no trivialitzar el recurs. Jo crec que és important. És a dir, el que estem fent, nois, noies, és matemàtica de debò. És a dir, val que fem risa, jiji, no? L'humor pot passar, no? Amb altres recursos d'aquest tipus, però jo crec que s'ha de donar valor al que estem fent, perquè estem fent matemàtica de debò, investigant, recercant, fent-nos preguntes, creant noves coses, mirar de quina manera generalitzem i sobretot fer una cosa importantíssima i en els efectes de matemàgia passa molt i és el pensament computacional. L'estem treballant molt perquè, si us fixeu, heu de seguir unes instruccions de manera precisa. Si no se segueix, l'efecte acostuma a fallar i amb ells els hi fallarà. I se n'adonen que és important ser molt precís en els passos a seguir. Això toca directament amb el pensament computacional, amb robòtica segurament, i amb tots els processos matemàtics que volem que aprenguin, amb els algoritmes directament, que a vegades ensenyem també a gràcia matemàtica. Llavors, crec que el risc que hem de tenir molt clar és el de no trivialitzar el recurs. Jo crec que és important. Si no voleu portar més, per ajudar a tot el professorat que pugui portar aquest recurs a classe. La Belén ens ha donat una activitat extra més, a última hora, superinteressant, i ens hi havia que ens surt. Us ha donat? Has fet una fotocòpia? Tenemos la lava, el magma, en la sidrera, como era la cámara matemática. Entonces, hacemos así, y llega un momento en que el magma sale. Vamos a lograr lado por lado que se vea la imagen. ¿Vale? Lado por lado. Todos. Entonces vamos a marcar bien, ¿eh? O sea, esto
Y el otro lado. Y entonces, lado con lado, lado con lado, y el primero cuadrado, y el cuadro cuadrado. Vamos a ver, vale. ¿Todo el mundo lo tenemos ya? Vale. Entonces ahora vamos a coger y vamos a doblar, vamos a marcar una diagonal. La diagonal esta, la que tiene la donde toda la mamá, ¿vale? Vamos a doblar de convertirte y doblamos la diagonal. Al revés. Incluyendo lo blanco. ¿Vale? No, no, como a que no les salga lo blanco. Vale. Entonces abrimos. Entonces vamos a coger, ya tenemos todas las marcas, entonces vamos a colapsar, mirad, hacemos así. Sí, sí, entero, entero. Quizás lo más fácil es doblar así, polvo volcánico, polvo volcánico. Vamos a doblar así todo. Agarramos y doblamos esto hacia adentro. Y el otro también. ¿Sí? Creo que todo el mundo lo está consiguiendo. Si lo tenemos, es fácil. Oye. Entonces ahora, sí, dice, oye. Ahora tenemos aquí, mira, veo polvo volcánico y aquí veo una rayita. Pues eso, por ahí vamos a doblar hacia adentro. También podríamos cortar. No, no, con solamente la parte de delante. Dejamos estas dos piquitos así. Por delante y por detrás. Estamos acabando, ¿eh? Y nos tiene que quedar la cosa así. ¿Sí? Bueno, entonces tenemos el polvo volcánico y tenemos aquí la lava. Entonces lo que vamos a hacer va a ser cortar esta lava. Que no hace falta, no hace falta tijeras, aunque hagamos así, vamos a cortar todo ese triángulo que tenemos en oscuro. Y ahora ya se nos queda el volcán. Y tenemos la lava aquí, magma. Entonces, mirad, aquí tenemos una estructura que es, son, creo que lo voy a abrir un poquito. Mirad, es como una especie de cosita así. Todo el mundo tiene esto. Entonces, vamos a meter, mirad, estas dos puntas las vamos a meter como si fuera un riel en el magma. A ver, que se vea. Si entra como si fuera un riel. ¿Sí? Y lo metemos. Sí, sí, me espero, me espero. Ya. Con la punta de arriba. Con la punta de arriba. Así, así, así. ¿Sí? Bueno, pues ya lo tenemos, mirad. Vamos a subir el magma atrás, así. Vamos a coger estas dos puntas y vamos a mover hacia arriba y hacia abajo juntándolas para que roce. Y entonces sube el magma, sube. Y sale el Thank you.
jo m'esperava que passés tot això. Jo he vingut aquí pensant de venir a un fred a un calor, que és veritat que m'emporto un forcà de regal, i això em fa molta il·lusió. Moltes gràcies. Però jo, quan he estat a parlar, pensava que això ja m'avorriria, i realment m'ha semblat com molt interessant, no? I m'ha recordat la meva pròpia passió per costats, no? I veia la vostra passió per la màgia i les matemàtiques. Pensava la meva passió per volcans. L'any passat em va passar una cosa, que és que jo, a part de que m'agraden molt els volcans, també ballo mambo. I jo pensava, ara m'ho vindré de mambo, i vaig venir i era la matemàtica de bombolla. I em va passar molt semblant el que m'està passant avui aquí, no? De veure com uns recursos, no? Unes maneres de fer que allò que volem ensenyar i que volem que els alumnes aprenguin de matemàtiques surtin com volcans, i trobo que bueno, el nom de mambo està molt ben trobat, però alhora em va pensar que la màgia és com només un dels possibles volcans, no? De quines maneres pot sortir a la llum, doncs tot allò que volem que els alumnes aprenguin, no? I la bombolla són una altra, i estic segur, no?, que cadascú aquí doncs té aquella cosa de la que és molt friqui, no? I bueno, crec que totes aquestes coses també es podrien fer. Bueno, aleshores, jo, si us sembla, amb això, crec que podem tancar la Nodora Luat, que té un nom així tan màgic, tan canteri. I us recordo una mica com segueix el dia, sí? Mireu, ara és l'hora d'anar a dinar. Podeu anar a dinar on vulgueu. Però us recordo que a 3:45 comença el cafè màgic. El cafè màgic serà un moment que jo crec que serà molt maco, perquè hi haurà diverses taules on diverses persones estaran fent, doncs, els seus jocs màgics i les seves màgies matemàtiques, i podrem anar visitant, no? Aleshores, hi ha diverses persones que estan oferint voluntàries a fer-ho, i si vosaltres esteu aquí i heu dit, ai, jo no m'he apuntat a fer un cafè màgic, però ara dieu, en veritat sí que tinc una cosa a ensenyar, doncs és un moment on també us podeu posar en una taula, i aquest ambient serà com molt com tranquil, un ambient distès, i per tant tothom pot ensenyar una mica allò que vulgui i compartir. Aleshores, us animo molt a estar aquí a 3:45 per fer això, i durarà una estoneta, perquè després ja sí que vindran els pilotallers, no?, que seran els que corresponen a les al·lusions que hem dit aquest matí, no?, ja descobrirem què li toca a cadascú, i bueno, passat això acabarem doncs amb l'espectacle de Magic Timber, que això passarà fabulós. I després tenim un minut de dinar d'acomiad i abraçar-vos.